Doncs suposo que podem començar, sí? Perfecte. Doncs molt bon dia a tots els que esteu aquí. Jo crec que mai havia vist aquesta sala tan plena. No és com la platea d'un teatre, però gairebé. A l'infern, no? No fotem. Posats a triar, triem un altre quadre. Benvinguts també els que ens segueixen per streaming. Bé, jo quan la coordinadora em va proposar de fer aquesta presentació, vaig pensar, no ho sé, això potser quedaria més bé en un teatre o en algun lloc així més vostre, però en tot cas aquí sempre teniu les portes obertes, sobretot si és per posar en valor aquesta mostra del teatre popular català que són els Pastorets. En aquest país tenim una tradició riquíssima de teatre popular i els Pastorets segurament són un dels exponents més coneguts o que es visibilitzen més, juntament amb les passions. Per tant, posar en valor aquesta quantitat immensa de persones que es mouen davant i darrere i entorn dels Pastorets, amb més de 60.000 espectadors, unes 250 funcions per tot el país. Totes aquestes xifres són aproximades. Jo estic segura que ens quedem per sota, que en realitat segurament anem a més. Tota aquesta quantitat de gent que mobilitza, a més, unes 7.000 persones entre actors, actrius, directors, escenògrafs, gent que es dedica a la part de la llum i del so, etcètera, totes aquestes mans que fan falta per posar en escena una obra de teatre. Posar en valor tot això també perquè és una proposta escènica molt pròpia. Sempre s'ha dit que Pastorets i Passions són un dels bressols dels actors i les actrius. És que us estic mirant perquè és que aquí davant tinc una mostra ben evident i això ho vaig dient, però no m'havia trobat mai amb la representació física d'això aquí al davant mateix. És veritat, els Pastorets són una escola de teatre, però són molt més que això. Jo sempre penso que els Pastorets, i ho dic també per la vinculació personal que hi he tingut en algun moment molt passat de la meva vida, són també una escola de vida, una escola de compromís, de treballar en equip, d'anar tots a un objectiu comú, i la punta que es veu d'aquesta escola de teatre, d'aquesta escola de vida, és la gent que després us podeu dedicar professionalment al món de l'escena i els que doneu la cara, els que sou actors i actrius. El que no es veu és també la quantitat de professionals de l'escenotècnia que poden sortir també dels Pastorets, que després es poden dedicar a la llum, al so, a l'escenografia, a la direcció, etcètera. Per tant, aquí és allò que se'n diu un win-win, tothom hi guanya, és com un cercle gairebé perfecte. Els Pastorets i el teatre en aquest país signifiquen, igual que moltes altres representacions de l'associacionisme cultural, socialització, relació, punt de trobada, cohesió, integració, convivència, tot d'adjectius o d'expressions positives que porta el teatre popular a aquesta societat i que, com us he dit, els Pastorets en són el màxim exponent. Per tant, no m'embolico més, passo la paraula al president de la coordinadora i en tot cas desitjar-vos molta merda, suposo que s'ha de dir, no es pot dir d'una altra manera, aquesta temporada que està a punt de començar, d'aquests Pastorets tan nostres, que a més cada municipi se'ls fa una mica seus. Jo tinc amics i coneguts que ja comencen a incorporar dins el seu vocabulari frases dels Pastorets. A vegades n'hi ha que van molt bé i això també serveix per identificar tota aquesta fauna que hi ha al voltant dels Pastorets al país. Per tant, escolteu, moltíssimes gràcies per ser aquí i moltíssimes gràcies a tots plegats, els que esteu aquí i els que no ens poden acompanyar, perquè més de 7.000 persones aquí no ens hi caben, per aquest compromís i per donar continuïtat als Pastorets a Catalunya cada Nadal. Moltes gràcies.
Bon dia, gràcies, directora general. Un agraïment per començar al Departament de Cultura de la Generalitat, a la Conselleria de Cultura, estem en la seva seu, a la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme i la directora de l'Aida Moya i Taulés i tot l'equip per poder utilitzar aquest espai i per aquest suport que sempre, des de fa molts anys, ens doneu. També gràcies als grups de la Coordinadora de Pastorets de Catalunya per l'assistència avui que sou aquí, per la preparació de l'acte, hi ha hagut feina a preparar aquest acte i tots heu col·laborat tant com heu pogut, i per la feina d'aquests dies a Pastorets, que n'hi ha molt als teatres de Catalunya i tot estarà a punt, però hi ha molt esforç a darrere, ja ho sabeu, i això s'ha d'agrair. També als mitjans de comunicació que heu assistit o esteu connectats a la transmissió en directe, gràcies per ser aquí, per entendre que els Pastorets és un element que cal divulgar. L'objectiu d'aquest acte és presentar la temporada de Pastorets a Catalunya 2022-2023. Com en tants àmbits de la nostra vida cultural i social, vol ésser una temporada de represa aquesta. Venim de 2 anys de sacsejada per la pandèmia en què els Pastorets han resistit però que han tingut una notable reducció d'activitat, de participants i de nombre d'espectadors. Fins i tot en alguns moments hi ha hagut reducció d'ànims individuals i col·lectius. Però tot i això, la gent de la cultura popular sabem que de les adversitats les transformem en oportunitats. Ens hem procurat reinventar-nos i poder-ne sortir més reforçats encara. Aquest Nadal del 2022, per sort, serà una represa efectiva, real i mesurable. S'està treballant molt a tot el país i tenim esperances fonamentades que els Pastorets bategaran fort de nou i ens anirem apropant a les xifres que havíem aconseguit en la darrera temporada bona de Nadal de 2019, aquestes xifres que ens citaves, Laida. I en aquest ànim de normalitat fem la presentació de la temporada en aquest espai privilegiat del Palau Marc, seu de la Conselleria de Cultura de la Generalitat, a la Rambla, capital del país. Fa just un sexenni, faig una mica de parèntesi, també obríem temporada amb una representació especial de Pastorets a les mateixes estances del Palau de la Generalitat, a la plaça Sant Jaume, llavors. Va ser aquell un esdeveniment avalat i promogut pel llavors director general de Cultura Popular i posteriorment conseller de Cultura Lluís Puig, de qui ens agrada fer memòria i reivindicar el seu retorn normalitzat a casa també. En definitiva, parlem del sentiment i l'estima per les institucions perquè estem convençuts que els Pastorets també són un element fort de l'estructura cultural d'aquest país. Ho són pel seu valor com a patrimoni immaterial, però també per la seva missió en la protecció i normalització de la llengua, per exemple. També, evidentment, pel fet de ser un punt de trobada de molta i diversa gent que en un gran treball d'equip conflueixen en un objectiu, posar damunt l'escenari un espectacle complet, un espectacle total, amb rigor i modernitat, i oferir-lo a la ciutadania, als espectadors. Pel vessant també d'escola de teatre, ho deia la directora fa poc, de teatre i d'arts, la dramatúrgia, de textos històrics, de textos renovats també, de la música, la cançó, el vestuari, la caracterització, les escenografies. Els Pastorets aglutinen un sentiment de pertinença a cada població on es representen, sovint entremig dels textos i apareixen picades d'ullet o sàtires en alguns casos entorn a l'actualitat social de cadascuna de les comunitats. Sovint hi ha elements iconogràfics, decoracions, escenografies que ens presenten les històries universals davant de paisatges locals, davant de paisatges que ens emocionen per la proximitat. Per una banda o altra, els trets que ens identifiquen es fan molt presents en cada població i es fan amb un punt d'orgull i de fermesa. Les representacions teatrals de Pastorets a Catalunya són una tradició que s'arrela en les litúrgies medievals, que es modernitza amb el pas dels segles i que avui se'ns presenta amb una plàstica, amb una plasticitat i una vitalitat singulars, esdevenint una cita cabdal i imprescindible al nostre calendari nadalenc i diria que amb singularitats a Europa i fins i tot al món. Aquesta organització i aquesta crida dels Pastorets es troba repartida i escampada per molts indrets del país, a ciutats grans i mitjanes, però també a viles, pobles i localitats amb un nombre ben reduït d'habitants. A tot el país, resseguint comarca a comarca, podem trobar o descobrir uns Pastorets ben a prop de casa. La Coordinadora de Pastorets de Catalunya va néixer el 2006, té 16 anys d'història, és una federació ben jove encara, però té una vocació de fer xarxa de tota aquesta existència, estudiar-la, protegir-la i ajudar-la a créixer encara més.
Els seus objectius ja sabeu que són esdevenir un espai de relació i intercanvi entre grups de pastorets, potenciar les tasques de formació dins dels grups, estudiar i fomentar la recerca i la memòria entorn al fenomen de pastorets. Recordem que precisament per avançar en tots aquests àmbits, el passat mes de març va celebrar-se amb notable èxit el 4è Congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí, a la Conca de Barberà. Ens hi vam trobar. Finalment, la coordinadora també pretén protegir, donar a conèixer i fomentar la promoció i difusió de les representacions de pastorets. Per això som aquí. Actualment, la coordinadora plega 64 grups o entitats que tenen com a una de les seves activitats principals representar els pastorets cada Nadal. 53 d'aquests grups aquest 2022-2023 representaran espectacle de pastorets per Nadal. Entre l'11 de desembre, que comencen a Ulldecona, al Montsià, i el 5 de febrer, que acabaran els pastorets del Vendrell, al Baix Penedès, pràcticament durant aquests 2 mesos es faran cap a 215 representacions de pastorets arreu del país. El dossier que s'us ha facilitat i el web de la coordinadora, que és pastoretsdecatalunya.cat, podeu veure en detall cadascuna de les poblacions, el calendari i l'horari de les representacions. La web anirem actualitzant qualsevol variació que hi hagi. Tenim també diversitat de muntatges. Els pastorets, com sabeu, tenen infinites adaptacions i en alguns casos també fidels interpretacions. En tot cas, veuen i s'arrelen en una diversitat de textos de relleu, des dels pastorets a l'adveniment de l'infant Jesús d'en Folch i Torres, a l'Estel de Natzaret de Ramon Pàmies, el bressol de Jesús de Serafí Pitarra, la flor de Nadal de Francesc de Sispiques, el naixement del Salvador d'Antoni Molins i Gelada, Jesús Isnat de Josep Miralles i Salvador Prat, Ara ve Nadal de Domènec Martí, Rosa de Betlem de Ramon Turull, el primer Nadal dels pastors de Rossèn Fortunet, Camí de Betlem de Joan Rosquelles i altres no especificitats per la diversitat d'adaptacions de textos que hi ha. Estimem que aquest any participarem cap a 5.000 persones, comptant actors i actrius, cantaires, músics, dansaires, figurants, tramoies, tècnics, equips de direcció i producció, comunicació, organització. Sembla al final del 324, el divendres, això, És un conjunt de persones que té plenament connotacions intergeneracionals. Els pastorets hi participen des de nadons de bressol fins a avis octogenaris, passant per infants, adults i gent gran. Tenim alguna mostra d'un nadó que segur que farà en Jesús. Però amb la implicació majoritària i amb especial intensitat de la gent jove de les nostres entitats. La gent jove hi és molt i encara hi ha de ser més els pastorets, assegurant i garantint el relleu del futur. En aquest mateix sentit, fem una previsió de poder assolir la xifra total d'uns 45.000 espectadors. Esperem que sigui així. Com a acte complementari també d'aquests dies tenim que instal·larem o es muntarà una exposició que es titula La força dels pastorets. Això es presentarà el proper 16 de desembre als espais de l'Ateneu, de la Fundació Il·luro de Mataró, per iniciativa de la Sala Cabanyes, l'entitat que fa els pastorets de Mataró, i de la coordinadora de pastorets amb la col·laboració de l'esmentada fundació. Per la nostra part, estem convençuts que de forma conjunta cada temporada de pastorets pot esdevenir un nou exercici de cohesió, de civilitat, de progrés cultural útil i plenament vigent a la Catalunya del segle XXI. Els pastorets, ho dèiem abans, és un espectacle complet que portarà sentiments i emoció a tothom qui s'hi vulgui apropar. Essent que tenim pastorets ben a prop de casa tots, deixem-nos portar per aquestes bones emocions. Segur que tots podem ser una mica més feliços i això no és pas poca cosa. Us convidem a ajudar-nos a difondre tot aquest potencial de realitat i a ser-ne testimonis actius. Moltes gràcies a tots. Per la premsa, si us sembla, obrim un torn de pregs i preguntes per si algun dels corresponsals o comunicadors de la premsa volen ampliar la informació en algun aspecte. Hi ha alguna paraula? Endavant. Sí. Hola, David Navarro de la xarxa. Una pregunta. Heu dit que dintre l'associació hi ha 64 entitats, si no ho he escoltat malament, però que enguany hi ha 53 que fan pastorets. Què passa amb les altres 11? Sí, la coordinadora és una federació que agrupa entitats que fan pastorets
Hi ha algunes entitats que aquest any, per diferents raons, no representen. Per exemple, hi ha alguna entitat que fa pastorets un any sí, un any no. Doncs aquest any no els toca fer pastorets. Alguna altra entitat s'ha donat un temps de pausa per diferents coses i llavors continuen sent de la coordinadora, però aquest any s'escau que no fan pastorets. Una altra pregunta? Bé, doncs si no hi ha més qüestions, després serem per aquí, ens podeu demanar el que cregueu, tant a mi personalment com als companys de la Junta de la Coordinadora. Passaríem a presentar la taula rodona d'avui, que han volgut que acompanyés aquest acte i que comptem amb la taula rodona porta per títol Pastorets més enllà del teatre amateur. Tractarà aquest tema i anirà a càrrec de la moderació del periodista Xavier Grasset i la participació de l'actriu professional Clara de Ramon, l'actor Jordi Banacolotxa, l'actriu Laura Obert, l'actor Dafnis Bolduz, l'actor Francesc Marginet i la productora dels Pastorets de Baix, Laia Bonacci. Us agraïm molt que hagueu volgut participar. Us he de dir que només plantejar-ho tothom va dir que sí, de seguida. Això denota que el sector professional està a prop dels pastorets, això ens complau, és un dels objectius de la coordinadora. Us ho estimem, que hagueu volgut dir que sí tan aviat, que ens dongueu aquest suport i que difongueu que les vostres arrels són a pastorets i que els pastorets és una cosa molt positiva per al teatre i per la cultura d'aquest país. Endavant amb la taula rodona. Benvinguda. Ja hi som tots. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte, en aquesta taula rodona que planteja això, que apuntava ara en Josep, pastorets més enllà del teatre amateur, i de fet, bona mostra la tenim aquesta potent taula, perquè de l'amateur s'ha passat al professional, que sempre hi ha el dubte de si, però aquesta la deixarem pel final, si uns pastorets professionals funcionen o no funcionen. De fet no s'acaba de plantejar mai, no? A la cartellera de la Gran Barcelona un espectacle de pastorets així fent temporada. Sembla que potser la gràcia és que hi hagi aquest component d'amateurisme o d'aficionat, que és el tema de la taula d'avui, i potser d'entrada us demanaria això, què enteneu per teatre amateur i quin fonament us ha donat a vosaltres. Si voleu fem aquesta tirada així, per aquest ordre. Comencem pel Premi Butaca. No, home, no! En realitat, entre butaca i butaca. Perdó, Marcos. Exacte. No, Jordi, això, si aquest concepte de teatre amateur creus que és condició negativa o fins i tot positiva quan parlem de pastorets? Jo és que no... Jo em sembla que no he sigut mai actor amateur, no ho sé. Els pastorets es feien molt en sèrio, els fèiem intentant fer-ho el millor possible. A veure, si l'amateur o professional és que al final, quan te'n vas cap a casa, com deia un company meu que deia, quan baja el telón, sube el talón. Doncs bueno, sí, aquesta diferència és evident, però l'esforç, la dedicació, les ganes de fer-ho bé era el mateix, vull dir que és molt difícil.
I això que has dit de que no es fa d'una forma... Bueno, jo recordo que es feien els pastorets del Romer i eren un èxit. I no fa pas tants anys, recordo haver vist els pastorets del Pitarra al Mercat de les Flors, que crec que va tenir força èxit. Jo crec que uns pastorets muntats d'una forma professional funcionarien. El que passa és que potser farien la competència als pastorets que es fan ara i que jo crec que no s'hauria de fer. Ja, seria una competència deslleial. Laura? Sí, jo també penso que els pastorets han d'estar reservats als pobles i als barris i a la gent que els fa, perquè si no és això, és competència deslleial, no? Però llavors entens que el públic que anem a veure pastorets o quan anem a veure pastorets ja hi veus amb un condicionat de perdonem si hi ha alguna pífia perquè això no és... No, jo crec que són bastant exigents al públic, perquè són la gent de bar, la gent de poble que coneix a tothom, que busquen a veure quina cosa hi haurà de diferent, hi ha gent que vol coses diferents, hi ha gent que no... Jo crec que són un públic molt exigent. Sí que ho són. No crec que vagin pensant... Perquè és això que deia el Jordi, la gent hi deixa la pell, no? El que passa que jo sí que penso que és una escola, Pastorets, i que sí que no és professional en el sentit en què la gent no estudia, hi ha molta gent que no s'hi vol dedicar, per mi hi ha aquí la diferència. No? En el teu cas personal, el teu vincle amb els pastorets? El meu vincle amb els pastorets va venir als 15 anys o 14 anys. Jo no n'havia vist mai, perquè jo sóc d'arrels mallorquines i els Nadals els passava allà. Però amb els Pirates Teatre, que és la nostra companyia, fèiem teatre amateur, no?, en aquell moment, i estàvem fent els Pirates de Gilbert i Sullivan. I llavors vam anar a Vallvidrera a fer al centre cívic a fer els Pirates, i per recaptar públic anàvem pel carrer cridant, disfressats, bueno, coses que es fan. I llavors la gent del poble ens va com estimar i ens van dir, ostres, fa molts anys que no es fan els pastorets i els volem recuperar i necessitem algú que ens ajudi. I nosaltres vam agafar com l'empenta de dir, vale, doncs nosaltres ens hi posem. I vam començar a fer els pastorets allà i va ser, per mi és una experiència personal. D'en Folc i Torres? D'en Folc i Torres. El que passa que han acabat, aquest any fem 20 anys i es diuen les pastoretes ja. Som dels que hem evolucionat moltíssim. Tu, Jordi, ets de Pàmies, no, diríem? Jo he fet tots. Jo em sembla que els he fet tots. Bueno, tots no. No, tots. He fet el Pàmies, sobretot, i he fet el Folc i Torres, i he fet una vegada el Garrofa i en Pallanga. Puc contar-vos meravelles. Els dimonis són femelles. I això ho sap molt bé el Berguedà, perquè ja feu Serafí Pitarra, no? Allà pitarrencs de 100 anys en amunt i en avall, ja els hem fet. Sí, jo, lo del terme amateur, sempre és que m'agrada una mica la polèmica, i ja ho hem discutit més d'una vegada també dintre la Junta de la Coordinadora, el fet amateur. Jo reivindico el fet de dir-se teatre amateur. Per què? Perquè crec que se li ha donat sempre una visió pejorativa, no? Això que deies, amateur, que se'ls hi permet certs errors. Doncs potser sí, també, no? O sigui, i a la vegada també hi ha pastorets que es fan de forma molt professional, però no deixa de ser amateur. I el fet que ho fem amateur representa que és tot de gent que no es dedica a això, que deixa una mà d'hores a construir uns pastorets. I per mi amateur vol dir això, que moltes vegades això és teatre amateur. No, crec que hem de reivindicar el terme amateur i fer-nos orgullosos de que els pastorets siguin teatre amateur o, com deia abans, també m'agrada molt teatre popular. Les dues coses. I passar fred a les sales. Passar fred, i suar. Gairebé com anar a l'Oliva. El component familiar, Clara de Ramon, dic perquè aquest nadó que corre per la sala... Sí, està allà. Veus, ja t'han sentit. Hola. Estic aquí, ara vinc. Sí, hi ha 3 generacions aquí, no? Exacte. I els teus pares, no? Els meus pares que formen part de la Junta de la Coordinadora. Que representen el bé i el mal? El bé i el mal, totalment. L'un feia de Satanàs, l'altre de Sant Miquel, durant molts anys, i jo recordo una anècdota tonta de baixar amb cotxe... A Mataró, estem parlant de Mataró. Mataró. Baixar amb cotxe al teatre, no?, a fer la funció, i mentrestant que ells anessin passant el text de l'Àngel i el dimoni,
allà com enfadant-se i nosaltres, els 3 germans, al cotxe allà. Vale. Tu de què feies? Jo vaig... Bueno, jo he fet una mica de tot. no? Jo vaig fer de pastoreta, vaig començar a la panxa de ma mare. Però quan va sortir agost, allò... Quan vaig sortir a agost també feia els pastorets, clar. Feia de Verge Maria en aquell moment, jo crec. Perquè, a veure, també com a dona no tens gaires papers per fer. Llavors tens o la Verge Maria o el Sant Miquel o el Sant Gabriel, però... I m'estava fent de Verge Maria. I respecte a això d'amateur o professional, és que és això, que amateur vol dir que ho fas sense cobrar, però hi poses les mateixes ganes. Jo això estava fent teatre professional perquè començava, però també feia amateur i jo m'ho prenia de la mateixa manera. No és cada cop i volta sigui sucre, no? El teatre amateur. I a mi m'agrada molt la paraula amateur perquè és d'amar, d'estimar, no? Allò que fas. I a més hi ha un component que, com que tot el públic se sap el paper, a vegades millor que tu. Ja, sí. Un risc. S'ha equivocat. Si m'enganxo, potser des de baix, el traspunt estarà escampat per tota la platea. Totalment. Molt bé. Des dels Pastorets de Valls, la Laia Bonacci, ets productora, tu. Jo he de defensar els pastorets amateurs perquè sóc l'única d'aquí que no s'hi dedica professionalment a ser actriu. Jo sóc publicista i els pastorets a mi m'han ensenyat això, a parlar en públic, des dels 5 anys. I m'han ensenyat a defensar qualsevol cosa, fins i tot això, que els pastorets han de ser teatre amateur. No sé què dir-vos, estic d'acord amb tots. I és fantàstic estar aquí, però... Comença això explicant-nos el teu vincle personal. Jo vaig començar amb 5 anys fent pastorets perquè el grup de teatre de Valls buscava canalla. En aquell moment només tenien adolescents i els pares dels adolescents en aquell moment i buscaven gent, nens, per omplir l'escenari. I la meva cangur en aquell moment va dir faré de cangur, sí, però vindràs a mi a fer pastorets. Directament. I des de llavors en tinc 31 i segueixo vinculada. He fet, no et puc dir que tots els papers perquè dels 2 principals no els he fet. A que sí que a Valls tenim les 2 pastores i tenim un pes repartit entre 4 i el gran objectiu de tothom és ser o pastor o pastora. Jo sóc massa vella ja, de fet la mitjana d'edat dels pastorets de Valls, abans ho calculàvem, eren uns, crec que 14 anys i mig o alguna cosa així, per tant jo ja soc vella. I m'ha tocat passar darrere i aprendre a fer coses que mai m'hagués pensat fer o parlar amb gent que mai m'hagués pensat que havia de parlar per aconseguir una subvenció. Abans en Josep comentava això, no? No tots els grups de la coordinadora fan pastorets enguany perquè hi ha episodis generacionals que de sobte hi ha un buit, de sobte hi ha massa gent, de sobte no? A vegades també retrata una mica els neguits de cada poble o de cada ciutat, no? A l'hora de reclutar actors, no? A vegades costa, fins i tot hi ha llocs que no, com a Mataró, no cal dir-ho, que hi ha una continuïtat generacional molt ben travada, però hi ha llocs on a vegades costa més, no? També Costa molt, però sí que és cert que molts dels grups, i almenys el que ens ha arribat a nosaltres a les orelles és que hi ha llistes d'espera de nens per entrar a fer pastorets. Clar, el problema és si els podem absorbir tots perquè després ens creixin i ens siguin el planter, ens siguin la masia, els pastorets. I després ja us professionalitzareu i fareu aquestes coses, però... El tap generacional l'heu de posar una mica més amunt, perquè si no... Dafnis, enhorabona pel Premi Butaca, també. Gràcies. Perquè se m'enfadarà. El teu vincle amb els pastorets, on els feies tu? A Vilanova i la Geltrú. Però no amb Antoni Albà i amb Sergi López? Només en algunes ocasions, perquè ells de tant en tant han tornat, ells ja no hi eren quan jo vaig entrar, ja sabien, ja eren qui són, i han tornat moltes vegades a fer la funció homenatge de no sé qui, la funció homenatge de no sé quantos. Llavors, quan arriben realment és com una bomba atòmica que cau als pastorets de Vilanova. I després també van repescar-se quan van tornar els pastorets de la Unió, perquè jo sóc dels autèntics, dels del Círcul Catòlic, que no ens vinguin amb merdes, o sigui, els de 3 hores 20, amb la banda a sota del teatre del Círcul Catòlic, que és el teatre amateur del meu poble, que amb el de l'amateur és això de... Vull dir, les persones som amateurs en quasi tot, en realitat, no? Vull dir, tenim una feina, en principi, i som amateurs en tot l'altre, en cuinar, en tot.
Vull dir que està molt bé ser amateur en general, que és el que som la majoria de les persones humanes. I jo vaig començar amb 11 anys allà, 11 o 12. I llavors vaig anar passant per tots els papers possibles, els nens primer, l'Abderol, no sé què, l'Anam o el Joanoi, aquests que tenien les seves frases per allà al mig, que havies d'estar pendent d'escoltar l'anterior per dir la teva i llavors estaves tan pendent que se't passava, tot aquell món, fins que et cau el lloquet i m'hi vaig quedar 22 anys, fins que ja vaig pensar que va començar-me a fer vergonya. Però vaig estar una mica... Vaig tenir una època que estava molt arrelat, que no me'n volia anar, De cop li agafes el gustillo i dius, no, jo vull ser l'héroe de los niños del meu poble per més rato, saps? Però això és veritat, crec que era com un... És addictiu total. Ho hem de renovar, perquè ho heu de renovar, no? No, arriba un moment que sí, perquè ja amb quasi 40 potser ja n'hi hauria prou d'anar allà a salvar la Isabeló, saps? Però vaja... Vols la meva samarra, Isabeló? Exacte. No, que després et refredaries tu, diu ella. Total, que ara fa 2 anys que vaig dir, vale, jubileu-me i fins que trobem un altre paper que torni. Que llavors jo vull dir, anar a fer un dia fer el Jeremies, vull fer el Satanàs, tinc diversos per fer. Home. Sí, fins al Jetser. Sí, exacte, fins i tot al Jetser. Tothom hi era, tothom. No sé contra què ha de lluitar els pastorets per... Sí que parlem d'això de l'amateurisme. Creieu que hi ha alguns tics que després quan un es dedica professionalment al teatre pot rebre com un estigma? És un atac al currículum quan arribes al teatre lliure, per exemple? No. No, tots tenim tics i tots tenim... Cantarelles, a vegades hi ha cantarelles, la mitja lluna... La que fa els pastorets i el que entra a l'Institut del Teatre. I llavors amb el temps, si tens la sort d'anar treballant amb directors potents, doncs et van corregint i et van fent... Però n'hi ha que ni ho necessiten, això. Jo veig actors amateurs que realment dic, aquesta gent, perquè no s'hi dedica, perquè si no serien realment actors professionals perfectes. Clar, però dic que és veritat que potser ha quedat durant uns anys, no sé si ara mateix potser això ja ha passat a la història, però sí que ha sigut com una mena d'estigma, no? Quan algú va al teatre a veure una funció i diu sembla teatre de pastorets, a vegades s'ha dit. A mi m'ha arribat a les oïdes. De fet, és una mica el que diu el Davis, que a mi també em va passar, que tu estàs, si tu ja estàs, perquè et coincideix, no? Sempre el moment que estàs fent coses professionals i estàs fent pastorets. I llavors hi ha aquest moment en què coincideix, aquesta vergonya que sents, jo crec que vergonya de dir, què faig aquí, no? Jo crec que va lligada una mica en aquesta estigmatització. A on? La vergonya la tens a on? No, fent pastorets, que dius, home, ara ja potser ja soc professional, però a la vegada no ho vols deixar perquè estàs molt lligada. Però el meu era vergonya d'edat, No, era vergonya, sí. Però, jo a mi em va passar al revés, de dir, ai, aquesta cosa que tens de ara ja soc professional, ara ja fer pastorets, no sé si... Jo crec que és per aquesta estigmatització, una mica sí que hi és, jo crec que sí, i això que dius de això és molt de pastorets. Sí, però jo crec que va lligada en això que dèiem de l'amateur, que l'amateur de vegades el malinterpretem i l'amateur és preciós. I és passió també, no? I és passió, sí, i crec que va lligat amb aquest concepte. Perquè com que no hi ha el taló, només hi pot haver passió gairebé. I que crec que hi ha un problema, o sigui, que com que el fet de dedicar-se a la interpretació és tan fràgil, o sigui, la feina és tan fràgil normalment, que des del món professional moltes vegades volgudament es posa a distància, crec, no? Que diu, molta gent, els pastorets i nosaltres som professionals. I no, a mi em sembla que hem de defensar la germanor entre el món professional i el món amateur, perquè al final uns es nodreixen dels altres, no? També podem fer millors pastorets si hi ha gent que s'ha format i gent professional que entra en grups amateurs, i a la vegada és el que dèiem, els pastorets són una escola d'actors i actrius. Però sí que encara hi ha una mica l'estigma. Jo quan vaig entrar a l'Institut del Teatre jo venia de fer pastorets i molt orgullós, i encara em faig, porto aquí la samarreta per fer.
Però sí que em vaig veure en certs moments de pensar, clar, o comentaris de professors i tal, de pensar, hòstia, clar, és que et veuen, no, que és que aquest ha fet pastorets. I és com que has de passar una barrera o demostrar alguna cosa, almenys de la meva experiència personal. Però vas amb la samarra i la pallissa? Sí, no, jo vaig arribar allà amb la barretina posada i les espardells de 100 metres i hola, vinc de Berga, jo. Clara? Jo, respecte a això de l'estigma, sí que crec que hi és una mica, però també és en altres àmbits. Jo crec que bueno, això de no facis... Això és molt de pastorets, però perquè s'entén el pastoret d'una manera errònia, jo crec, no? És la cosa aquesta de no sé, jutjar-ho des de fora, que dius, no, en realitat no vol dir res, això. És com quan Mourinho deia estan fent teatre, no? Sí, teatre del bueno. Home, una mica de respecte pel teatre. Sí, totalment. O no facis el pallasso, no? Pues no, defensem el pallasso, també. Jo, per exemple, a l'Institut del Teatre, de vegades et feien dir algun text, no? Allò, algun text que et sàpigues. Jo feia els pastorets, jo feia el monòleg de l'Àngel Sant Miquel, perquè és el que em sabia més. Salve, Verge Immaculada. No, aquest no. Era una tarda d'estiu, la brisa a les flors gronxava. Aquest. Perdona, no. Vull saltar tota la... Fot-li, Laia, dale. Jo el que anava a afegir és que el fet de pastorets que inunda la nostra vida, tots els que estem aquí parlem en frases de pastorets i a vegades estàs en un entorn professional en què no hi ha ningú més que faci pastorets i se t'escapa alguna frase i et miren estrany i t'has de justificar. Dius, no, és que faig pastorets. Ve del segle passat. I dius, vale, bueno, i llavors ho comences a explicar i expliques que mous 100 persones durant tot l'any per sortir 7 vegades a l'escenari i per omplir un teatre de 300 persones i llavors t'aplaudeixen. I dius, mira, que bé. I ja està, és el que volia dir. No, és que el de l'estigma aquest, que és veritat que segur que existeix, vull dir que hi ha una cosa com de... És a dir, fer teatre professional, o sigui, ser actor professional és una putada gairebé tota l'estona. Vull dir, que no deixem-nos d'hòsties, és a dir, quan fa teatre amateur és teatre amateur, igual que i el teatre professional és teatre professional, perfecte, i té les seves diferències i les seves qüestions particulars, i està molt bé fer les dues coses si és que t'hi vols dedicar, però jo no crec ni que haguem de defensar tant una cosa ni òbviament, atacar-la sota cap concepte, però el fet de sentir-te com amb aquest sentiment d'inferioritat, no, perquè nosaltres fem teatre amateur, bueno, és que sí, fem teatre amateur, és que és això, vull dir, és com es diu, ja està, no passa res. Fer d'actor professional és molt fotut en moltíssims casos i pateixes com un desgraciat el major temps de la teva vida. El que passa és que hi ha gent que ens ha tocat no poder viure sense fer allò, però això és horrorós. O sigui, vaja, no sé si estareu d'acord amb mi, però vaja, jo ho trobo horrible. Si tingués una via d'escapament o trobés un plan B que pogués fer-me sostenir econòmicament d'una altra manera i tal, et juro que el tindria i faria llavors només les feines que em vingués de gust. Però la vida no és tan maca, o sigui, té les seves coses. Per tant, vull dir, idiotes en trobarem a tot arreu que vindran a estigmatitzar-nos i que vindran a menystenir les coses que no coneixen, que és el que passa sempre, que la gent menysté el que no sap i que passin a viure per allà i llavors se n'adonaran del que és tenir una família, 7 funcions a l'any, fent allò, 100 persones fent allò, que és un subidon tremendo. Seria comparable amb aquests ciclistes que surten al cap de setmana i el ciclista professional, diríem, que agafa la bicicleta per professió i el que l'agafa per gust. Jo és que ho voldria dir, és que esclar, jo tinc una edat ja, no? I jo, quan vaig començar... Quina edat tens? No. En tinc 78. Quan jo vaig començar a fer teatre fèiem una comèdia cada 15 dies. A veure quin actor professional és capaç de fer una comèdia cada 15 dies. Amb apuntador, evidentment, però... Esclar, és que això és... Esclar, aquí segur que agafes tics, segur que agafes coses. Però ara
Ara jo vaig a veure teatre de companyies que són amateurs i estan fetes amb un rigor i amb una qualitat que no té res a envejar a un muntatge professional. Perquè ara no hi ha cap grup que faci una comèdia cada 15 dies. Ara agafen un text, se l'estudien, el preparen i quan el tenen llest l'ensenyen i dius xapó. I això és els pastorets, perquè els pastorets s'agafen amb temps, es preparen, que n'hi ha un que s'ho agafa en plat de cachondeo. Sí, sempre n'hi ha un. Però també forma part de l'encant, Sí, no? Però, de fet, o sigui, jo, respecte a això, que després quan t'hi dediques professionalment, a mi em salva moltes vegades haver fet pastorets o haver fet teatre amateur, en el sentit que has de recuperar l'emoció que et feia quan feies pastorets, i això crec que es nota molt qui els ha fet, perquè saps per què vas començar a fer teatre? Perquè vas començar a fer teatre fent pastorets on t'ho passaves molt bé, o fent teatre amateur. I per això és molt important, perquè és l'escola, jo crec. I el teatre català és el que és gràcies al teatre amateur i a pastorets, jo crec. Compartiu aquesta idea d'escola i el teatre català és el que és, com diu la Laura. Ara no tenia d'allò, però sí, comparteixo. Sí, comparteixo el 100%. És a dir, en aquest país nostre que tenim tant la necessitat de matar el pare, i ara obro un altre meló, però l'obro, de matar el pare i de que tothom vol començar el món des d'ell mateix i no tenir referències i qualsevol dia d'aquests ja no sabrem ni qui és la Montserrat Carulla, perquè això ja està passant. Vull dir, en aquest país que tenim aquesta pèrdua de memòria i en aquesta professió on hi ha aquesta voluntat de tenir aquesta pèrdua de memòria, jo considero que els pastorets és una escola brutal d'actors i una tradició que s'ha de perpetuar i que és, a més, molt maco agafar tot el que tu has vist del teu Lluquet anterior o del Lluquet que tu tenies al cap quan eres petit, perquè el veies i era el que veies sempre, i quan et toca fer-lo, recuperar coses que havia fet aquell actor prèviament a tu, perquè és el llegat que t'ha deixat. I som on som perquè venim d'on venim, i això a vegades en el món de la interpretació, en el món dels actors, se'ns oblida molt fàcilment i fins i tot volem fer veure que allò no ha existit mai i penses, hòstia, doncs quin país volem construir? Perquè clar, des de tu, només des de tu queda molt prim, no? Llavors, jo quan veig els pastorets i quan veig ara, a part de que, clar, que fa il·lusió, de cop veus el Lluquet i el Lluquet que et ve i et diu no, és que això vull dir-ho com ho deies tu, i penses, que guai, i jo ho deia com ho deia Lluís Oliver, i era la meva voluntat que fos així, i és un llegat que té el teatre i que està bé que segueixi, i és la tradició i és la història i la cultura del nostre poble. Sí, no sé si en aquest sentit, abans, Clara, remarcàvem aquest fet de baula generacional, però sí que el teu cas potser és el més emblemàtic dels que som aquí, però sí que hi ha aquest component també, no? Els pares ho feien, no sé si més endavant hi havia hagut algú altre que també ho fes. Els avis, els pares, jo i aquest any també la meva filla també espero que faci de pastoreta. Aquesta idea de formar part d'una cadena, no? Sí, bueno, en el meu cas jo ho he viscut sempre com una cosa supernatural de que els Nadals van lligats a pastorets, perquè des de que vaig néixer, Nadal i pastorets és per mi és el mateix, perquè era els... aixecar-se de taula i anar a pastorets, i no sé, era la rutina però amb ganes de fer-la. No? I, què et toca fer avui? Vale, doncs això, prepara't, has preparat les mitges, has fet... Bueno, no sé, totes aquestes coses. Una part de ritual, també, no? Sí, ritual, però amb ganes de fer-ho, i està també davant i darrere. Jo vaig fer d'actriu, però també vaig tenir una època que amb les meves amigues estàvem a darrere fent de tècnics i traiem l'atrezzo i estàvem allà passant les tardes, però per què van ara? Van pel temple, anem a menjar quicos. Totes aquestes coses també, però era algo social també i de família. Francesc, també és això... forma part de la identitat, forma part de la nostra cultura. Completament, i crec que és la base i la gràcia principal dels pastorets, que és família, que és identitat, que és grup, que et sents part d'alguna cosa, que et sents part
d'una comunitat, i això és el més preciós que té els Pastorets, i crec que és el que fa el que deia el Dafnis, no? Que tu veus el que ho ha fet i vols imitar-lo, no? Que crees referent també a molta canalla. I jo crec que aquesta és com la base principal dels Pastorets, diria. Laia, i així que un creix, se n'adona que fan Pastorets al poble o a la ciutat del costat, i es pensava que només el feia ell, no? Correcte, correcte. Fem els Pastorets... Ah, no, a Tarragona també en fan? Sí, que estrany. A Tarragona fan coses. Sí, te'n vas adonant que allò que per tu era... No, però vull dir que encara és més màgic. Sí, la família que per tu era la que et trobaves quan a les 4 de la tarda del dia de Nadal t'aixecaves per anar al teatre, resulta que arribes i surts del poble i resulta que a Figueres també en fan i resulta que compartiu experiències i acaben sent família i els acabes de conèixer. O amb vosaltres, que us admiro molt, i tenim això en comú i pots anar parlant amb gent i pots anar trobant amb gent que aparentment amb la vida professional no t'haguessis trobat perquè no heu coincidit, però després te'ls acabes coneixent i acabes parlant de les mateixes experiències, de les mateixes coses, el ritual de preparar-te les mitges perquè avui et toca sortir d'Angelet. Això cohesiona, diríem, no? No sé com anem de temps, tenim encara una mica més de marge, doncs donem-hi alguna passada més. No cal dir de vocabulari, de dicció, que fins i tot ens obliga a anar al diccionari a veure certes paraules que, lògicament, com ara passa, cauen en desús perquè n'arriben de noves. No sé si això us ha servit després, tot aquest bagatge, per enfrontar-vos a altres textos o per... Dic potser quan ets més petit, que no llegeixes tant, no? No sé si és el vostre cas. Jo l'Estel, recordo que el que deia el Satanàs moltes vegades no entenia què volia dir. Jo igual. Era com molt complicat. Què dius això, home? Però sí, home, que s'ha incorporat llenguatge, segur. Jo és que vull dir que jo els Pastorets no els he llegit mai. Me'ls sé de memòria, me'ls sé de tradició oral, a més a més. De tradició oral, totalment. Jo, de sentir-los, me'ls sé de dalt a baix. Et podria... Vull dir, ara mateix potser no em feu l'examen. Però que si estic allà et puc anar dient tot el que diuen. Però no l'he llegit mai, el text. Llavors, de vegades de petita, allò que... Ui, t'aprens coses, però no saps ben bé el que vol dir. I llavors, anys més tard, dius, vale, aquesta paraula, ostres, no? És que és molt bo perquè ho veies els dimoniets o els angelets, en el nostre cas, que eren sempre petits, molt petits, i que tots deien el text i no sabien ni què estaven dient, saps? Però tots allà, tu estaves parlant i ells allà sota. I és boníssim això. I a part, no només aprens el vocabulari de Pastorets, sinó que és que per mi és molt important que és intergeneracional, no vull dir que és que jo realment crec que és a Pastorets on vaig entendre que podia tenir amics de 80 anys i de 3 anys, saps? Vull dir que això és molt important, jo penso que és molt important, i l'articulació, o sigui, el que crea en un barri, en un poble, és que jo els portaré sempre, he fet grans amics, amigues i de totes les edats, no? I aprens no només el vocabulari de Pastorets, sinó el vocabulari de totes les generacions i és això, fa molta gràcia. És bo que a vegades també hi ha potser a la còpia d'un text hi ha una errada i aquella errada es va transmetent, no? Sí, també, home. O befes d'aquestes que encara ara, o sigui, befes que tu vas fer un dia que encara ara recorden. Si els tirants de l'infern rompen la diga... Diga? Era diga, però... Diem diga, no, és que es diu diga! Doncs diga. O bueno, actors que jo recordo amb el text enganxat al vestuari, és que allà aprens de tot. I és això també que jo he vist gent que ha sortit sent tècnic, és a dir, gent que feia Pastorets que va haver de descobrir també el món de darrere, no? És a dir, no només aprens el món d'actuar, sinó que també aprens que pots ser tècnic de so o de llum. Francesc.
I amb això del text, allò que m'ha fet pensar, que m'ha passat moltes vegades que llegint el text de Pastorets, anys després he vist que juntava paraules o coses que no tenien sentit i dic, va, que això vol dir esca i no és esca, saps? Bueno, és una putada, de vegades, l'ambient de Pastorets, perquè llavors quan te'n vas al món professional veus que no és tan ben parit, saps? Allò que tu dius, em vull dedicar a això, que és molt guai, tio, m'agrada molt. I arribes i dius, vale, que no tothom, vale, no tot arreu et trobaràs amb aquest bon ambient i amb aquest bon rotllo. Que de vegades també és aquí on... Bueno, doncs potser me'n vaig a treballar una altra cosa. Amb el que dèieu del vocabulari, nosaltres fa no sé quants anys se'ns va acudir que els dimonis parlessin en valencià i els àngels en balear i els pastors en català de Valls. I algunes coses... Digues que en català de Valls que feu les fricatives, no? Valls. Ja no? Ja no tant. Sí, perquè com que el vivo de Valls ja no... Vivo de Valls... Massa complicat. Ja no ho fa ni la meva àvia. Però sí que això que teníem... Els vers dels països catalans, diríem. Correcte. I moltes de les coses, amb això que dèiem dels guions, que quan vam decidir, no, parlem tots en català estàndard, ballenc, que ja ens costa prou, i algunes coses s'han quedat. De la Xina o del mem Satanàs, ja t'he dit avui matí, no t'ho vull repetir, segueixen sent amb el balear o amb el valencià, perquè simplement, quan hem revisat el text, no ens n'hem adonat. I quan algú se l'ha tornat a llegir, ho ha llegit i s'ho ha pres amb la Xina. I ja està. Sobre això, sobre una idea que comentava abans el Dafnis i que comentàvem abans d'entrar, sobre la tradició i sobre el fet de revisar-la, no? Vosaltres dieu que són pastoretes ara? Sí. Dèiem que potser hi ha molts pocs papers de dona, que això ara fa que tots puguin ser de dones, gairebé. Potser la importància de tenir com a mínim algun text ortodox per poder-lo transgredir. Hi ha una cosa que, ja que sóc aquí, perquè jo he intentat, això és per als de la coordinadora, he intentat aconseguir el text d'alguns pastorets i no els trobo enlloc. No es podria fer una campanya... La Casa Milà, hem de demanar que reobri la Casa Milà. Sí, la llibreria Milà. Ens ha donat pel sac al plegar. No es podrien publicar els textos més coneguts dels pastorets, que no... Per exemple, els del Pitarra costen molt de trobar. Al Casal es feien un que es deien el Sadoc i el Rabadà, que és que no els trobo, no sé si és que el va escriure algú d'allà, no ho entenc. O els que es van començar a fer després de la guerra, que en deien els castellans, que es deia el Bato i el Borrego. A Constantí els fan, em sembla. Sí? Però no es troben en lloc publicat. No es podria fer alguna cosa per publicar aquests textos? S'hauria de mirar, sí. El Millà sí que va fer moltes publicacions d'aquestes principals, el Bastel, el Torres, el Pitarra, Sí, però si te'n vas del Pitarra, del Pàmies i del Folchi Torres, jo crec que els altres... Són deures o per la coordinadora o per la direcció general. Jo vull sumar-me molt fortament a el que ha dit la Laura, que em sembla molt important, perquè una de les coses realment maques que té la professió aquesta nostra és la relació intergeneracional des del mateix barco, com si diguéssim. O sigui, trobant-te amb companys, actors, actrius de moltes més edats per sota, bueno, ara ja per sota també, però quan eres més jove per sobre, moltes, i que tenen, diguéssim, tenen molta més trajectòria, però ocupen el mateix lloc que tu a nivell laboral, és a dir, que no són la directora o el director, no són un superior, per entendre'ns, que és el que passa en moltes feines, que els més grans, doncs, també com és de justícia, diguéssim, ocupen uns càrrecs més elevats que els teus. I les relacions que fas, tot el que aprens de conviure amb codo con codo, com si diguéssim, per remar aquell vaixell per arribar a bon port, amb aquestes actrius, aquests actors de tota la vida, que tu els has vist i que de cop t'hi trobes currant i que llavors et fas amic o et fas com a mínim company, i en general la gent és bon company, en general. Vull dir que això és impressionant, això és de les coses, jo crec, més fortes que passen amb aquest... I que
no sé si passen en molts altres oficis, però en aquest sí. I és espectacular. Per això a mi tinc com una batalla de fa un temps molt així, quan em trenca el cor pensar en l'oblit aquest que deia abans, no? En aquests companys que se'n van havent tingut fins i tot èxits i havent marxat con les botes puestes, i al cap de 2 anys és com si no haguessin fet res. I dius, hòstia puta, però com pot ser? Com és possible? No sé com s'ha d'arreglar també això, però vaja, que és una reflexió que has fet que m'hi sumo, perquè tampoc hi ha tanta gent de la nostra quinta que hi sigui en això. No me'n trobo tants, al final em sento com un raravis allà, parlant de la Carme Molina i del Joan Borràs, i que són vius, m'entens? O sigui que i ningú sap qui són, i em peta el cap a mi. Això és en general, no? La desmemòria és en tants àmbits, que també en el teatre... Clar, però una feina que és pública, és a dir, que has estat de cara al públic, que ha rebut reconeixements, que hi ha, no sé, que són coses que hi ha una visibilitat més enllà d'altres feines. Hòstia, em sembla molt sorprenent, i crec que també és una cosa que des de la pròpia professió s'ha de fer un exercici de pensar-ho diferent, perquè hauríem de ser nosaltres mateixos els que reivindiquéssim aquests companys nostres que han deixat molta feina feta, de la que ens hem alimentat tots, i que de cop i volta ara ja... Vull dir, mira els Butaca, gràcies a Déu, el Premi Butaca d'Honor es diu Premi Analizaran, gràcies a Déu. No sé què hem d'esperar en aquesta ciutat perquè la sala del Teatre Lliure es digui Sala Analizaran. No sé quin nom li han de posar a aquella sala. Si hi ha la sala Fabià Puigcerver, la sala del Teatre Lliure de Gràcia, com pot ser que no s'hagi acudit algú que s'hagi de dir Analizaran? És molt descabellat, pregunto? Crec que no, m'han anat dels Pastorets, però... Però bueno, aquí ho deixo. Els Pastorets sí que ho manté, això. És a dir, els Pastorets sí que manté aquesta cosa hauríem d'aprendre d'això, perquè jo també ara vaig fer una obra dels anys 20, no?, del Paral·lel, i de sobte dius, hòstia, aquesta penya que triomfava, qui sap qui és la Ladi, qui sap qui és l'Enriqueta Serrano, qui sap qui és la Tina Dijarque, jo, que m'hi dedico, no ho sabia, i dius, uau, aquesta penya eren top, era com l'Analizaran, però vull dir, només la Xirgo queda perquè, mira, perquè uns premis es diuen Xirgo. I perquè té una plaça de ciment que és com un aeroport. Però, clar, sí, molt maco l'homenatge que li han fet. Una capacitat d'esborrar coses, i és veritat que Pastorets, en aquest sentit, no ho té. I això que deies de si modernitzar-los o no, jo crec que el que és bonic és que cada barri, cada poble, ho faci a la seva manera, i també destaca molt la manera de ser de cada lloc. I el combat, moltes vegades, d'un espectacle com aquest, amb una cartellera cinematogràfica brutal, d'efectes especials, de la gran estrena de Hollywood, el videojoc, com queda la batalla? És a l'hora de fer-ho atractiu, també, pel públic més jove, com creieu que era la productora? La publicista. Sí, en molts dels àmbits. Ostres, és molt diferent anar al teatre a veure el teu entrenador de bàsquet fent de fredolic que anar-te'n al cine, sí, hi ha crispetes, que al teatre no em deixem entrar, un problema. Gràcies. No, gràcies a Déu. Ostres, competeix l'entrenador de bàsquet de futbol que està fent de fredolic o que està fent de satanàs amb un pot de crispetes, no hi ha competència. Bueno, no sé si sou del mateix parer o... A veure, els Pastorets tenen tota una tècnica que no es fa enlloc, o sigui, l'escotilló ja no el veus enlloc més que els Pastorets. Aquells àngels penjats per allà, a mi tant de teatre professional no m'han penjat mai enlloc, és a dir, no sé com dir-t'ho. Tot aquell fum, els petards... Bueno, Vilanova hi havia un despliegue que jo al·lucino, no l'he vist enlloc. El foc aquell, un petardo com una catedral amb un fum que flipes i llavors l'olla peta per la meitat i sortia... I deies, mare meva, que tots ens havíem d'apartar perquè aquell petardo anava amb pólvora tirada així a mà alçada tremolosa, ¿vale? I tots els fogainers allà i els pastors anant apartant els fogainers i dius, fotrem un pet aquí que sortirem a les notícies, però de veritat. O sigui, no, cuidado, que la tècnica de tot això... Ojo, per fer els canvis d'escena
Hi ha una tècnica de... Els llums, aquells, cegadores. Que diuen anar al públic, que és molt bèstia això, no? Que et deixen sec 10 minutets i després... Exacte. I home, no, per sort això ho hem eliminat, perquè és clar que és molt salvatge. Clara, sobre aquesta batalla entre espectacles, diríem. Bueno, jo crec que ara mateix el teatre no està en un molt bon moment de públic, així en general. Espero que aquest any, després de 2 anys de peron, de pandèmia i tot plegat, els Pastorets puguin agafar públic que s'ha quedat pel camí i tornar a engrescar la gent a anar al teatre i estar en comunitat i veure un espectacle tots junts, que és lo bonic del teatre, és que la funció aquesta passa aquell dia i aquella hora, no es repeteix igual. I la gent que estàs al públic ho veus tots junts i la màgia que es crea en aquell moment no es pot crear cap altre dia. Es crea diferent, però el bonic del teatre és viure-ho en directe i que doncs avui ha passat això, no? I és maco ser-hi. Llavors, espero, desitjo que la gent vagi al teatre aquesta temporada a veure Pastorets i també a veure teatre professional, que fan altres coses, que també vinguin. Que diguem que els Pastorets són una escola d'actors, crec que també és una escola d'espectadors. O sigui que molta gent s'acosta al teatre per primera vegada, o molta canalla s'acosta al teatre per primera vegada anant a veure Pastorets, que això també és com una responsabilitat que tenim també per mantenir els Pastorets, no? Perquè hi ha tot un volum de gent, fins i tot hi ha tot de gent que ho té com a tradició, com qui caga el tió es va a Pastorets peti qui peti, després del 25 o el dia que sigui es va a Pastorets sí o sí. Però això crec que hem de tenir en compte que som una escola també d'espectadors per al món professional, o que a partir d'allà també es pot timar molta gent a «Ai, mira, això al teatre m'ha agradat, mira, anem a veure alguna coseta més». A veure si... Lluís... L'infern, tu també. T'he esgarrat la foto. Laura, sobre aquesta competència? No, jo penso que és veritat, hi ha gent, jo ho he sentit, gent de pobles o de barris que no els agrada anar a veure teatre professional en el sentit de... I a mi m'agrada anar a veure Pastorets o teatre mateix perquè jo conec a la gent i m'hi sento atreta per això, no? Llavors és com també potser entendre què hi podem fer des del teatre professional, de dir com enganxar també més públic en aquest sentit. Potser és que estem massa desconnectats dels espectadors, potser va per aquí, no ho sé, però que, bueno, no sé, no tinc gaire més a afegir del que han dit. Tancaran Jordi Ivana Colotxa i no sé si després el president de la coordinadora, Josep Pere Miquel, tancarà l'acte. Jordi. No sé què afegir. I tant que saps què afegir, pots afegir el que vulguis. No, o sigui, jo dic, perquè a vegades penso, bueno, són les festes de Nadal, tens la canalla, què fem? Sí que hi ha dies que, vaja, l'espectacle nadalenc per excel·lència... Clar, per això és una cosa molt particular, però jo recordo, per exemple, que quan jo feia teatre amateur al principi, no anava a veure teatre professional, només veia teatre, el que feia jo, o dir que no sortia jo, també hi anava a veure el meu pare, o els que sortissin. Hi havia una desconnexió, però ara això ja no sé per què és. Ja no sé per què és. La gent que li agrada anar a veure els Pastorets, que és molta gent, no entenc per què no poden anar a veure el teatre. És que segur que els agrada el teatre. Jo crec que sí que hi ha un gran gruix, com deia en Francesc, que sí que també es formen espectadors. També es formen espectadors mirant els Pastorets. I agafa el verí del teatre i... I el cine no és cap competència, perquè el cine és una altra cosa. El teatre està passant en aquell moment, és que això és el valor fonamental d'allò, és que està passant en aquell moment. Doncs que passi i que torni a passar i que torni a passar i que d'aquí uns quants anys aquí facin una taula rodona d'uns altres actors i que tinguem la sort que segueixin pensant que ells han fet la continuïtat, que han donat continuïtat a aquesta tradició. Moltes gràcies, president, quan vulgueu. Gràcies Clara, gràcies Jordi, Laura, Dafnis, Francesc, Laia i Xavier per aquesta excel·lent taula rodona. Ha estat molt bé, s'han dit coses molt interessants, heu reflectit molt bé la realitat dels Pastorets, la realitat del teatre i aquest embrancament amb la cultura del país.
ho deixem aquí. Gràcies a tots, que tinguem bona temporada de Pastorets, que tots puguem gaudir, escampar aquesta idea que tenim pastorets a prop de casa, que són pastorets amb molta espectacularitat, són pastorets ben fets, són pastorets del segle XXI i que tots en podem gaudir. Vinga, bon Nadal a tothom. Sí. Au, pastors, Els pastors hauríem d'anar a fer una foto de família aquí a la sortida del temple. D'acord? Fem una foto de família que els mitjans ens ho agrairan. També, com us demanàvem, a la gent de Pastorets us demanarem de gravar uns moments, frases de Pastorets, que després ens aniran bé per fer la divulgació. Recordeu que us ho vam demanar en la invitació i ara ho farem. Sí, clavada et quedi i altres.